Els hi vull anunciar que he entregat la carta de renúncia en el meu càrrec en el president del Parlament. Així, per sorpresa, i al final de la primera comissió de control d'IV3 de la legislatura, ha anunciat Andreu Manresa que renuncia al càrrec de director general de l'ens públic de Ràdio Televisió de les Illes Balears. I perquè crec que és el millor per IV3, el millor per els seus treballadors, per a mi mateix i per al meu equip. La meva independència i la meva dignitat està qüestionada. Això és un acte reflexionat, meditat i pensat. No és un acte improvisat ni una resposta a la seva intervenció reiterada ni cap altra intervenció, màxim respecte a les crítiques, fins i tot a les desqualificacions. Un càrrec que ha exercit gairebé 8 anys. Andreu Manresa va ser elegit pel Parlament de les Illes Balears director general d'IV3 el desembre de 2015. Fa poc més d'un any, l'abril de 2022, en va ser reelegit novament per un mandat que havia de finalitzar el 2028. Manresa, avui, abans d'anunciar la seva sortida, ha defensat la gestió feta durant aquests prop de 8 anys de mandat. Però ni sectari, ni partidista, ni manipulador. Mans netes i consciència honesta. Mans netes i la consciència ben honesta. Andreu Manresa té una llarga trajectòria com a periodista. Va començar el 1974 i al llarg d'aquests anys ha passat per diferents mitjans i responsabilitats. Diari de Mallorca, Baleares, cap de premsa a diferents organismes públics, Ràdio Nacional d'Espanya i delegat a les Balears del diari El País durant 25 anys. Fins aquí he arribat i moltíssimes gràcies a tots. I sobretot a l'audiència, al públic, i en el meu equip i la gent que ha deixat aquí la pell en tantes coses.